reconeixement i benvinguda que es mereixen. Començarem, doncs, amb una petita ofrena com a símbol d'acció de gràcies a mossèn Pere i de benvinguda als nous rectors del nostre poble, mossèn Enric i mossèn Salvador. Sí que us puc dir que us he estimat i que mai he tancat la porta a ningú ni he trobat mai cap porta tancada quan he trucat a les vostres cases. Puc dir-vos que dintre l'església i fora l'església, quan se'm demanava un servei, sense mirar ni qui era la persona, si la coneixia o no, he intentat servir-vos a tot cor, perquè per mi estimar és servir. Perquè si alguna cosa resta del meu pas de 19 anys per aquesta parròquia ha sigut gràcies a tots vosaltres. I voldria donar-vos les gràcies d'un a un, els que heu vingut aquí i els que estan a casa seva o que estan a divertint-se, és igual, els estimo. Vull dir-vos gràcies, moltes gràcies. Si després de 30 anys d'estar fora de Port de la Selva i Selva de Mar, cada dia en recordo la primera pregària d'ells, com també del Carme. Molt més us recordaré vosaltres, en què ha passat gairebé el mateix temps que el Port de la Selva i vosaltres el vostre afecte i el palpo i el vist tan recent com podria obligar-me en un dia, quan cada dia al començar demano per tots els casarencs. Germans, no vull allargar-me més, molts esteu drets i incòmodes per culpa meva. Gràcies, moltes gràcies. Germans, doneu-nos la pau. Que Déu us ho pagui i que el meu desig de felicitat i de recompensa de part de Déu per a tothom arribi fins i tots els casarencs
Germans i germanes, us ho agraeixo amb tota l'ànima, però dono gràcies a Déu que s'ha acabat ja. Moltes gràcies. Aquest cant que hem sentit del Virolai ha estat un obsequi també per mossèn Pere, una cançó que li agrada molt. Però és que abans de cloure la missa volem aprofitar també per oferir als nostres nous rectors i a mossèn Pere uns obsequis que esperem que els complagui. En primer lloc, a mossèn Enric i a mossèn Salvador, un lot de llibres que recullen part de la història del nostre poble i de l'església de Cassà. De ben segur que mossèn Pere ja els ha il·lustrat sobre el que és Cassà i la seva gent, però desitgem també que aquestes lectures serveixin per ampliar els seus coneixements sobre la història del nostre poble i de Cassà. D'entrada, moltes gràcies. Això vol dir que comencem amb bon peu. Que duri així, amb l'ajuda de tots vosaltres, us donem les gràcies i ja us donem les gràcies. Salvador està ben bé d'acord amb mi també, perquè n'hem parlat amb la bona acollida que ja hem tingut aquests dies abans, aquestes setmanes, que hem anat venint aquí amb mossèn Pere, que hem anat parlant de diferents coses, que hem començat a enfilar el curs de catequesi i que mirarem d'anar fent camí amb tots vosaltres. Moltes gràcies. I pensem que un dels millors records que es podrien dur dels seus 19 anys a Cassà és un llibre. Però un llibre especial. Un llibre que recull les aportacions de totes les entitats del poble i un gran nombre de particulars, de cassanencs i cassanenques, que han volgut manifestar en lletra escrita els sentiments i sobretot l'agraïment vers mossèn Pere. També el poble té que saber que mossèn Pere, a partir de dijous, és fill predilecte de Cassà. L'Ajuntament de Cassà de la Selva, a petició de la Junta Parroquial, ple extraordinari, en què va nombrar mossèn Pere Casals i Alberdi fill predilecte de Cassà. Només és una cosa molt senzilla, reconèixer la tasca feta. Mossèn Pere, i ho dic de tot cor, i en nom de tots els que som aquí i dels que no hi són i dels que hi eren, moltes gràcies en nom de tots els cassanencs. Cassà és a casa teva.